com us dèiem, ara volem parlar d'art amb la Lu Bayones. Ella és còmica i monologuista. Lu, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. I amb Aida Mayor i Clàudia Mela. Elles són membres de la companyia de teatre feminista Sinergia. Escolta... Escolteu, el teatre, la poesia, el cinema, qüestionen, reflexionen, et fan mirar a dins d'un mateix. Per vosaltres el feminisme té prou presència dels escenaris o a les pantalles de cinema? Què hi dieu? Jo crec que està evolucionant, però costa, no? És com... Nosaltres ens trobem en la situació, tenim una obra que es diu Feminismes i aquesta obra... me la contracten pel 8M i pel 25 de novembre, no? Sempre diem el mateix, ens agradaria que fos una lluita que fos anual, no? Que no només fos a les dues setmanes puntuals de l'any. Llavors, bueno, jo crec que costa... està avançant, però costa, no? És una cosa que estem dia a dia buscant una lluita i bé... Costa molt encara. Este 8 de març la Clàudia i jo ens vam assentar, no, a revisar programacions de diversos municipis i vam trobar-nos en sorpreses poc agradables. Encara ara, tot i que sigui 8 de març, tal com ha dit la Clàudia, són dies molt assenyalats, 8 de març, 25 de novembre, són dies super assenyalats per al moviment feminista i han de continuar estan vigents, però no només este dia, no? Però tot i que aquests dies estan assenyalats, hi hagi moltes programacions, vam veure que hi havia dins d'actes feministes programades coses encapçalades per homes, per exemple. Llavors, sí que cada vegada el feminisme té més presència i es guanya el seu forat dintre de, pues en el nostre cas, dintre del sector cultural, encara creiem que hi ha molta feina a fer, no? El dia 8 de març no és un dia per a que un home presente el seu llibre, per exemple, té 364 dies a l'any. Creiem que hi ha una bona feina darrere de les institucions i de totes les persones que estan implicades al moviment, però que encara queda moltíssim. Per desgràcia, nosaltres sempre diem que tant de bo algun dia poguéssim deixar de fer esta obra. No? Lu, què en penses? Hi ha prou feminisme al món artístic? I prou presència de les dones, sobretot, perquè tu que et mous en l'àmbit de l'humor i dels monòlegs, encara hi ha molts homes, no? Vull dir, la majoria. La minoria, encara. De fet, si us pregunto el nom d'algun còmic, me'n direu 5, 10, però si pregunto un nom de còmiques, potser de la Eva H no sortim. Sí o no? Potser ara la Eva Soriano també. Si no et dius Eva, no... Mira, hauré de canviar de sector, llavors, jo no. Sí, potser sí. Llavors, sí que és un món on les dones, mica en mica, ens anem fent pas, però és un món molt masculinitzat. El còmic monologuista és majoritàriament un mascle, heterosexual, blanc, a més, sí o no? I la comèdia, culturalment, ha anat dirigida a gais, a dones, a gangosos, a tot el sector que no era aquest, perquè sempre ha estat des d'un punt de vista de l'home blanc heterosexual, i era aquest a la seva veu. Al final, la comèdia stand-up és des de tu. És el teu punt de vista sobre el món, sobre la vida, sobre la teva opinió. I estem molt, molt acostumats a nivell sociocultural a sentir aquesta veu només. Mica en mica es van obrint sectors, es fan com una mena de... A mi m'agrada molt quan et posen en un cartell amb tres altres dones, diuen comèdia feminista. Que jo sempre penso, què és? Què és la comèdia feminista? El fet que jo sigui una dona fa que jo tingui el mateix sentit de l'humor que tu o que alguna altra dona, perquè em sembla que fan com una mena de... Clar, és una mena de discriminació positiva, però que no sempre és... No? A mi a vegades em sento com si estigués en una mena de paraolimpiades de l'humor, de dir, bueno, doncs les deixem en aquest sector, elles, pobrissones, que s'ajuntin i facin comèdia de coses de xiques. Saps? Que tampoc sí. Entenc molt bé què és la comèdia de coses de dones o la comèdia de dones o què he de dir que no sigui per ser... O sigui, molts cops t'ho presenten com a comèdia feminista i només és comèdia de dones, que no és el mateix. No són feta per dones. Claro, I ja està. No és exactament el mateix.
Sí. I ja està. Al final heu anat a parar al mateix punt, aquestes quotes, no? Vull dir, quota per ser dona, quota pel 8 de març i d'aquí no ens movem. Sí, no? I jo crec també, pensant-hi bé, pots trobar, no, com sectors molt reduïts, no? Te'n pots anar potser al teatre més alternatiu o al cinema d'autor, no? Pots trobar com coses que són interessants i que s'estan donant a conèixer, però si tu, per exemple, te'n vas al mainstream, al que és te poses Netflix, no? Que al final és el que consumeix la majoria de la gent, no hi trobes, no? Al contrari, te trobes com, segons cada pel·lícula que penses, però com avui en dia encara se pot estar fent això, no? Si fa 50, com que te fa 50 anys encara sembla que no ha canviat res. Però al final, l'art, qualsevol, no deixa de ser un reflex de la societat. I encara vivim en una societat superpatriarcal, que estem fent avenços però molt graduals, molt mica en mica. Llavors l'art també va fent avenços però molt limitadets, tot i ser propulsor, perquè al final es tira una mica, és molt limitat perquè el públic continua sent encara el mateix i oposa certes resistències. I l'humor és una bona corretja de transmissió? És a dir, perquè clar, a través de l'humor pots canalitzar els missatges i pots dir moltes més coses que potser amb un altre discurs o amb un altre espectacle no diries, no? A mi em sembla o plantejaries sí, diferent. Que l'humor és una eina, Mary Poppins, con un poquito de azúcar la medicina entra millor. Sí, jo crec que sí, que rient sempre si aconsegueixes. A mi m'agradaria arribar a fer, però clar, no, arribar a fer un monòleg, un missatge que entrés suau i que sigués molt reivindicatiu. Però hi ha el límit aquest de fer... Hi ha una mena de límit de dir què vull fer. Reivindicar o fer riure o les dues coses, on està? M'explico? Perquè és complicat combinar-les, no? És complicat combinar-les sense perdre... Perquè jo vull parlar de mi, jo vull fer riure i vull pujar la vibració del món mitjançant el riure. I també vull canviar una mica la visió i que vegin el món una mica des del meu punt de vista, però sense fer propaganda. Mm-hmm. Vosaltres des de Sinergia doneu veu a les dones, vau començar amb una creació pròpia precisament doncs, pel 8M, amb feminismes, en què consisteix aquesta proposta? Bé, tal com has dit, nosaltres vam començar farà 3 anys en aquesta proposta, en Feminismes. Feminismes és una obra performativa de caràcter no convencional i de creació pròpia, que al final el que vam intentar va ser aglutinar diversos aspectes del feminisme. El feminisme és igualtat, però això volíem aconseguir trobar representació de totes les dones i de totes les persones que podien unir-se al moviment, no? Llavors, el feminisme és una obra que és multidisciplinar, on mesclem text, mesclem música, mesclem dansa, mesclem també vídeo, i bé, és una proposta interactiva també on el públic hi participa, no només com a espectador passiu, sinó que també el públic pot alçar la seva veu en un moment determinat de l'obra. I bé, és una mica això. Sí, bueno, quan vam començar a crear-la vam intentar agafar com molts referents a nivell artístic, no? I sobretot en el tema del vídeo també, per una qüestió artística de creació de l'obra, vam decidir agafar com molts retalls de vídeo de pel·lícules o anuncis televisius tant de fa com de abans, no? Com de fa 50 anys a ara, no? Llavors se va mesclant. I, bueno, ja... Sí, nosaltres sempre diem una frase, no? I és que creiem que per a fer evolucionar una societat és necessari fer progressar el pensament d'aquesta societat, no? I creiem que a través de l'art podem aconseguir això i això també era un dels objectius d'aquest espectacle. No? Fer progressar una mica el pensament sí, de totes les persones que ens venien a veure. No només les persones simpatitzants en el moviment, sinó que volíem arribar a diversos segments de la població i fer-los i entrar aquest missatge una mica... Mm. Al final, com deia la Lu abans, no? Al final el teatre, l'art en si és un reflex, no? De la societat i era una mica això, agafar com tots els referents i quina manera després nosaltres ficàvem la nostra reivindicació allà.
I busqueu també trencar la quarta paret del teatre, no? amb aquesta participació i amb aquesta interacció amb el públic. Feminismes, que és, perquè clar, ara ho estem dient, però s'escriu amb ismes entre parèntesi, perquè buscava una mica que fos com, en certa manera, com un me too, no? Expliqueu? Totalment, sí. Sí, al final, bueno, és una miqueta el que explicava, no? per com estava també la creació artísticament feta, mos agradava separar els ismes per una qüestió de les avantguardes, no? com allò que trenca, no? del que és preestablert. I sí, bueno, va ser una miqueta... Per un joc de paraules, este títol. Sí, un joc de paraules. Les paraules, quina importància tenen les paraules. La Lua es defineix com a palabrista i com a maga, no, de les paraules per poder crear també espectacles i anar transmetent aquest missatge. Tu també busques trencar aquesta barrera, no, amb el públic. Sí, al final el monòleg és comèdia stand-up, és un monòleg, però està tota l'estona trencada a la paret. No hi és. Necessites, clar, hi ha feedback constant. Hi ha interactuació, sí, encara que no parlin, però necessites connectar amb el públic. Si hi ha una paret, no connectes i no hi ha manera. Jo penso que les paraules són super, super importants. Que al final, bueno, a mi és el que em donen de menjar. Soc profe a l'Insti, així que paraules. Soc còmica, així que paraules. Jo, afortunadament, tinc llengua, perquè si no, no sé de què viuria. I penso, a banda, que les paraules són superpoderoses, que no ens adonem del poder que té la paraula, que la fem servir molts cops, bueno, la majoria, el 90% de cops la fem servir de forma orgànica, sense adonar-vos del superpoder que té la paraula, què diem, com ho diem, i amb quina entonació, de quina manera, perquè cada paraula és música, és una vibració, és un to, és màgia. Que monades. I li hem d'atorgar també el paper de reflexió que té la paraula, no? En un món d'estímuls constants que cada hora en rebem a través de xarxes socials, a través de mil coses, no? De falta fins i tot de concentració, doncs escolta'm, la paraula té el poder que té. Totalment. Nosaltres sí. Fem aquest espectacle, també el fem a instituts i també tenim diversos tallers de coeducació que també portem a instituts, portem tot això a les aules. Moltes vegades surt una pregunta que es repeteix constantment i és: i què en penseu vosaltres, no? Ens diuen els alumnes a nosaltres, del llenguatge inclusiu, no? Perquè ho veuen com algo que és banal. Nosaltres sempre diem que el llenguatge t'estructura el pensament, no? Llavors, una mica el que tu dius, no? Si aconseguixes estructurar-te el pensament a través del llenguatge, és necessari que ens sentiguéssim representades també dintre del llenguatge, que al final és el nostre dia a dia. Ho pensen això els teus alumnes, Lu? Puja una generació força masclista. Totalment. Contràriament al que... Jo què sé, és molt fort. Però sí. Són molt masclistes, en general, sí. He dit una generació, però jo què sé, 4 o 5, A més... Ens n'anem... Puc dir merda? Pots dir el que vulguis, llicència absoluta. Aquesta gent que ara estan... Que són adolescents, que tenen 12, 13, 14 anys i que són masclistes i que sí que s'han de treballar. Clar, no hi és la Tània. Li farem arribar. Després li dieu. A segon de l'ESO, ahir estàvem fent allò del condó, Que sí, que s'ha de canviar... que de cara al curs vinent segurament es canviï, però avui dia encara hi ha una xerrada per curs d'una hora on ve la infermera i t'explica què és un úter i totes les coses i que els testicles estan fora perquè han d'estar fresquets i tal. I llavors treu un penis de por expand, petit pel meu gust. I de veritat, vaig pensar... I els hi... perquè no se sentin malament, perquè estan creixent, m'imagino. Els hi va posar un preservatiu masculí. Que bé, que així saben, però de què estàvem parlant? Els que pugen molt masclistes i d'aquí 3, 4 anys, 2 anys, estan votant. No, no, a més... És... Tenen dret a vot i els hem d'educar. Amb ells i amb elles.
I els hem de, tenen supernormalitzat, per exemple, l'altre dia vam fer una setmana feminista a l'Insti i l'altre dia tenen molt, molt normalitzat el fet que la teva parella tingui la teva contrasenya de les xarxes socials. Que jo vaig, vaig flipar. Pèls de punta, no? Sí, sí. Sí. Però clar, és que és normal, perquè si no, si l'estimes... Si coses que són superbàsiques i que dels 30 amunt ens semblen bogeries, les tenen normalitzades i no ho estem veient, eh? Totalment. Precisament en part per la influència de les xarxes socials. Clar, perquè tenen internet... Bàsicament són els hi donem així de masclistes, els no? Els educa YouTube Kids. Clar. Clar. YouTube Kids és pitjor que la Deep Web. I els hi donem el mòbil. Nosaltres me'n donem compte d'una cosa que sempre ho comentem, com deia l'Aida abans, també fem tallers i ho fem tant a escoles com a instituts, i me'n donem compte d'una cosa que passa, i és que creiem que a l'escola sí que hi ha una molt bona educació. En canvi, passes a l'institut de sisè a primer d'ESO i hi ha un canvi bestial. Jo no sé què fan aquell estiu. No sé, i a més, portem 3 anys. Aquells 3 mesos, no? Hi ha un buit temporal. Que... Clar, i portem 3 anys, per tant, diem, vull dir, com que no és una qüestió de que els nens i nenes que estaven fa 5è, 6è, fa 3 anys que els hem tingut, potser els tenim ara a primer d'ESO. I dius, què passa aquí? Hi ha un canvi, sembla, bueno, sí, no sé, a l'escola sembla que... Sí, és també la pubertat. Insisteixen molt i estan molt assabentats i assabentades del que hi ha avui en dia, però arriba l'ESO i tot es difumina, tot... Bueno, sí, també és normal, que... no?, per l'edat, però... Clar. És la pubertat, als centres educatius fem el que podem, però és la pubertat, sí, sí. També veus que la veu del patriarcat pesa i pesa molt, no?, perquè quan fem, per exemple, aquesta obra, després fem un debat postfunció... Jo sempre dic a Clàudia que hauríem de canviar el nom i en lloc de dir que és una obra performativa hauríem de dir que és una obra de performance i màgia, no? Perquè podríem acabar l'obra, escriure les preguntes al paper i després ensenyar-les i a cada centre sortirien les mateixes preguntes. A més, la veu cantant la porten ells, sempre. Ells són qui aixequen l'obra, es pregunten, ataquen. En lloc de preguntar, ataquen. I després, quan una volta finalitzat tot, elles venen, s'apropen a l'escenari i en veu baixa te donen les gràcies perquè s'han sentit identificades. I clar, a mi se'm trenca el cor perquè penso que són xiquetes, no deixen de ser xiquetes. I com pot ser que en aquesta edat tan prematura se sentin identificades en coses que són molt greus, no? De les que parlem a l'espectacle. Vull dir, parlem de micromasclismes, però parlem de violacions. I dius... Un de cada 5 nens i nenes, ha dit la consellera. Sí, sí. I em semblen pocs, ha dit com a mínim. Sí, sí. Micromasclismes que estan molt interioritzats a la societat, allò que dèiem del poder de la paraula. Moltes paraules potser que van calant i que van conformant aquest discurs, no? que fa que en definitiva els adolescents creixin d'aquesta manera i normalitzin d'aquesta manera, és que fa por. Saps que hi ha encara les parets a les taules de l'Insti? Què hi ha? Dibuixat, adivina, què dibuixen encara les parets i a les taules? Què trobo? Penes. A mi em fa molta gràcia, l'altre dia vaig posar un tuit que posava los de Tapuerca en las paredes dibujaban lo que se iban a comer. No, vosotros seguís dibujando penes, que cada qual, jo que sé, saps? Però... Ja està, ja. És una observació. Superinteressant aquest debat doncs, de l'educació i de l'adolescència. Tornem a l'art. Creieu que el món artístic és el que gaudeix potser de més sororitat o no? Mira, nosaltres som dos a la companyia. Els projectes que fem de vegades són més companys i companyes, no? Però a la companyia som dos, Clàudia i jo, i fin. I quan som les pesades enviant correus de ei, tenim aquests espectacles, tenim aquestes propostes, etc., som nosaltres dos. En qui fan els tractes és en nosaltres dos, en nosaltres estipulem condicions, dates, etc. No? I arribem al lloc i quan fem feminismes tenim un noi que ens acompanya i pues, ens ajuda a muntar i ens tira el vídeo, etc. Sí, perquè és complicat trobar tècnics dones. Tècniques, també. Sí. Tècniques. Llavors portem a l'Òscar en nosaltres i arribem al lloc i es fiquen a parlar en ell i nosaltres per detrás com... I Òscar, no, són elles, no? No arriba, no? És com, no és impossible que desiguen les,
seus jefes, no? Hi ha d'haver un home que les dirigeix, que les porta. Llavors, sí que hi ha sororitat, però encara és com que no? Tot el seu procés, jo m'imagino que pues, estamos en ello, no? Costa molt. Lu, què en penses? Què et trobes tu? Depèn de la persona. Entre les còmiques sí que n'hi ha de sororitat. Tenim un grup de monologuistes a nivell nacional d'Espanya, un grup de WhatsApp, i de tant en tant ens diem, cuidado amb aquest local, que el qui ho gerenta potser després t'agafa la cintura, o vigila i ens anem dient coses, o mireu quin cartell, només hi ha homes en aquest cartell, i ho pengem, i tenim un compte d'Instagram que vam crear que es deia Mas Còmiques, perquè n'hi hagués més, i ens anem fent publicitat, i sí que hi ha certa sororitat entre les monologuistes, sí, a nivell Espanya sencer. A Catalunya també, però el grup és més ampli, perquè no som tantes. Mm-hmm. Clar, jo suposo que depèn del sector, no? De com et relaciones al final. Sí. Entre actrius, entre companyies, sí que te pots trobar, no? També és el que tu dius, no? Hi ha molts d'aspectes que dintre del món de la cultura i dintre del món artístic estan molt masculinitzats encara. Clar. Llavors, clar, depèn. Depèn del punt, del sector. Del lloc i de la situació en si. Gaudir d'una manifestació artística és també una autocura, regalar-se temps per un mateix. Abans en parlàvem amb la consellera, com n'és d'important posar-nos nosaltres al centre, les primeres de tot, no? Sí, totalment. Al final, bueno, és una miqueta el que parlàvem abans, que és que te trobes els debats, no? que t'intenten girar la truita tota l'estona perquè et diuen, bueno, clar, però i els homes també ho pateixen. I dius, sí, evidentment, és que també, no? És que el masclisme molts cops també és dolent per als homes. Un home no pot plorar, no? Però clar, mira les estadístiques, quantes dones moren, no? I al final dius, bueno, per un moment que les dones agafen poder, no? Deixa una miqueta de llibertat, deixa'm estar, no? Un rato, però costa, bueno, costa fer-ho entendre, bàsicament, però bueno, al final... I el teu públic, Lu? El meu públic, que si les dones ens posem... Sí, o sigui, que si majoritàriament... Exacte, si hi ha moltes dones que et venen a veure que diuen, escolta, a mi m'agrada i realment doncs vull passar una bona estona. Acostum, sí, riuen per igual, homes que dones, en general. Mm-hmm. Potser s'identifiquen bé les dones, però en general riuen igual homes que dones. I sí que penso que és una manera de tenir cura d'una mateixa i de prioritzar-se una mateixa. Jo, en el meu cas, agafo el micro i em poso damunt d'un escenari, jo, soleta, una mateixa. I no ho vaig fer fins que vaig ser força gran. Que sé que tinc aquest aspecte juvenil, però passo dels 40. Sí. I com vas començar? Com vas decidir que t'agradava agafar un micro, pujar dalt dels escenaris i... Jo vaig començar el 2017. Que ja tenia 37 anys, ja m'havia divorciat. Feia 5 que m'havia divorciat. I suposo que havia estat tant de temps callada que necessitava agafar un micro i parlar. Perquè el meu matrimoni va ser, bueno, desagradable, perquè em vaig casar amb un senyor desagradable i em vaig reproduir dos cops. És que la primera vale, però la segona. I aleshores vaig patir violència de gènere amb aquest home i em vaig divorciar per violència de gènere. I llavors jo vaig estar 13 anys amb ell molt callada, moltíssim. I després que em vaig refer una mica, em vaig divorciar el 2012, 5 anys després ja m'havia refet i vaig reconstruir... Em vaig retrobar amb mi mateixa, però més empoderada. I llavors vaig dir, ei, va ser, i si soy graciosa? I jo no... I jo no m'havia... I si ho aprofito, no? I si ho aprofito, esto, clar, imposo que el metge agafi un micro i rentabilitzo. I ajudo, jo què sé, a que la gent estigui més feliç, perquè hi ha molta gent que està molt trista. I els creuem pel carrer i estan tristos. I si puc aconseguir que riguin 10 minuts, un quart d'hora o una hora, jo, saps? Et vas formar com a monologuista, però primer et vas reconstruir tu de zero, no? Home, sí, perquè si no... No anava l'1, primer. No em vaig reconstruir, ja et dic, em vaig retrobar perquè a mi m'havien esborrat.
I llavors em vaig retrobar amb mi mateixa. Va ser un procés, clar, evidentment, imagina't. Home. Doncs llarg i difícil. Vaig fer reiki, meditació, yoga, teràpies i tot, per diferents camins, fins a retrobar-me a mi mateixa i cursos de comèdia. Però clar, si tu no estàs centrada i empoderada i tens l'autoestima guai, més o menys, crec que ningú té sempre l'autoestima guai, que jo també premenstruo, vull dir, hi ha dies que dius, madre mia, i no et sents a gust, però si no tens una mena d'equilibri d'autoestima, no et puges al damunt d'un escenari, no? Totalment. Totalment. Mm-hmm. Bueno, i hi ha dies que costa, no? Però ahí estamos. Llavors, no, nosaltres també, el que tu dius del públic, no? Que t'arriben tant per igual, nosaltres sí que notem la diferència. Tenim 4 obres, una és Feminismes, les altres, òbviament, tenen el filtro lila, el filtro feminista sempre està en nosaltres, perquè som nosaltres així, no? És una manera de viure i de veure les coses, però sí que notem que quan fem l'obra de Feminismes, mirem entre el públic i pots comptar en els dits d'una mà quants homes hi ha, no? Este 8 de març un home se mos va a dormir. Sí. Però després va menjar patates i olives que hi havia però de lindo. Llavors, mos agradaria que això, no? Fer arribar el missatge... És diferent, sí. És que us diu bueno, feminismes. Sí, clar, però avui mateix, no? Fixeu-vos aquí, quants homes hi ha? N'hi ha, però molt pocs. Sí, però abans ho comentàvem i és un èxit perquè fa 2 edicions no en teníem cap. No. Fa 1 edició en teníem 1. I avui n'hem comptat 4 o 5. Bravo. Vull dir que molt bé. Clar, però és que és una pena que haguem d'estar aplaudint, no? Perquè els, sí, sí. Pels, que haguem d'aplaudir que vinguin, pels 5 no? homes que hi ha clar. Aquí, no? És com... Nosaltres sempre diem també que el feminisme és un moviment... que ha de ser un canvi social, no? Llavors, òbviament, els actes no mixtes estan molt bé perquè hi ha moltes dones que no se senten segures ni còmodes als actes mixtes, per motius obvis, però sí que és veritat que nosaltres sempre intentem fer actes mixtes perquè si el canvi ha de ser social no podem excloure a una part de la societat. A més, ja no només parlem d'homes i dones, sinó que hi ha una diversitat de gènere bestial i que, òbviament, aquestes persones també pateixen una discriminació fruit del patriarcat, no? Llavors, bueno, sí. El canvi ha de ser estructural i des de baix, està clar. Doncs Luba Iones, Aida Mayor i Clàudia Mela, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Un aplaudiment. Gràcies.